Es Mariona Mora. Posa l'estic, Rocío Ramón recupera, Melena de Sibate, atenció Elena. Atenció Elena de Sibate, gira molt de seu si mateix, aprova llançament. Gol! Una jugadora mereixia aquest gol, una jugadora que ho estava intentant. Molt emocionant. Jugant Marina Monge. Ara Monge no pot superar Aida Mas. Molt atenta Aida Mas aquí. Recupera Mireia, atenció, gol per 1. Atenció, Pati! Quin golarro espectacular, Pati Miret, una de les millors golejadores de l'hoquei Lliga, la capitana, l'àrbitre que autoritza, i ja va Júlia, allà va Cristina, sortit desviada, Jana no pot superar la defensa igualadina, és Pati Miret, Pati Miret, Pati Miret, Pati Miret, Pati Miret, Pati Miret, quin golarro, de qualitat, de tall de distinció d'aquesta enorme jugadora, i ho tornarà a intentar demostrar en aquesta directa. Allà va Pati, davant d'ella li ha Blader, Pati, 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 gol, Pati, gol, Pati, gol, gol. Quina sang freda, quina qualitat, quina manera d'aixecar la bola.